Consulta de psicología Luchi Martín. Yo podía con todo y sin darme cuenta cargaba con pequeños problemas que no acababa de resolver sobre mi conciencia o mi inconsciencia. Empecé a sentirme mal y decidí pedir ayuda. Me sentí escuchada, acogida, comprendida. Aprendí diferentes maneras de afrontar mis conflictos. Aprendí sobre todo de mí misma con la ayuda y las pautas de mi psicóloga. ¿Y tú? ¿A qué esperas a sentirte bien? Llama cuando me necesites. Sant Andreu de la Barca renova la coneguda mostra cultural que es fa cada any a la ciutat. Per les característiques, per la participació de les entitats, per la diversitat, hem volgut que es digués Jornada de la Diversitat. Una mostra que pretén... Volem nosaltres és que la gent que vingui a la Jornada de la Diversitat, primer, conegui en profunditat la diversitat de Sant Andreu de la Barca, que també pugui gaudir d'un bon moment, amb bon menjar, provar coses que potser no s'han provat, tant d'aquí com de fora, informar-se de moltes feines que fan moltes entitats i també doncs, que puguin gaudir de la diversitat cultural a través de les actuacions que hi haurà durant tot el matí. Enguany, amb novetat. Distribuint els espais d'una forma molt més clara. Els espais gastronòmics tindran una zona concreta. L'espai també de les entitats esportives està molt més definit. Destacar a l'espai de les entitats que fan tasques en benefici de la inclusió i de la participació i integració de les persones que han arribat a Sant Andreu de la Barca provinents d'altres indrets. Des de la Regidoria de Participació Ciutadana han preparat per enguany una novetat demogràfica. Tothom podrà saber quantes persones viuen a la ciutat i que són de la mateixa població del seu origen. Com a dades destacables dels orígens dels ciutadans de Sant Andreu... D'Amèrica serien Equador, Colòmbia i Argentina. D'Europa tenim... els dos països que és l'origen de més gent és Romania i Alemanya. D'Àsia tenim Pakistan i Xina. D'Oceania no viu cap veí o veïna a Sant Andreu de la Barca. D'Àfrica és el Marroc i Ghana. I, per exemple, pel que fa a altres comunitats, la comunitat on van néixer més veïns de Sant Andreu és Andalusia. Una mostra que celebrarà el proper dia 19 de març a l'explanada del Mercat Setmanal durant tot el matí, on a part de la cultura i la gastronomia es podrà gaudir de les 10 actuacions de diferents entitats. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por Sant Andreu Televisió.